La setmana passada a la Garrotxa es van produir dos accidents laborals mortals, un dilluns al Mallol i l'altre divendres a l'empresa Sant Joanenca de Torres Papel. Amb aquests ja són tres els accidents laborals mortals que hi ha hagut a la Garrotxa en el que va d'any. El tercer va ser el passat mes d'octubre a l'empresa Cales de Llerca d'Argelaguer. Fins al mes d'octubre a la Garrotxa s'havien produït un total de 533 accidents laborals, una mitjana de 53 accidents per mes. Aquesta és una xifra inferior a la de tot el 2014, quan n'hi va haver 626 en tot l'any. D'aquests, la majoria van ser lleus, excepte 4 que van ser de gravetat i un que va resultar mortal. Si es tenen en compte les dues morts laborals que hi ha hagut al novembre a la Garrotxa, el 2015 ja supera en dos els morts per accident en horari de feina que va haver-hi el 2014. A les comarques gironines, entre el gener i l'octubre del 2015, ja s'han produït més accidents laborals amb ferits greus que en tot l'any passat, en concret, 14 més. Dels 46 accidents greus que va haver-hi el 2014, aquest 2015 ja n'hi ha hagut 60. Aquest any tancarà també amb un augment dels accidents laborals mortals a les comarques gironines, tot i que fins a l'octubre del 2015 havien mort el mateix número de persones en accident laboral que durant tot l'any passat, 7, a aquestes s'hi ha d'afegir la persona que va morir dilluns a Sant Gregori i les dues víctimes mortals de la Garrotxa de la setmana passada.